d'entrega dels trofeus Campions Valors. Demanem la presència a l'escenari de l'honorable senyora Laura Vilagrà i Pons, consellera de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. El següent campió d'avui no va deixar que una lesió medular el frenés. Ans al contrari, la va convertir en una segona oportunitat per convertir-se en qui és avui. Gràcies a la seva handbike, ha recuperat la llibertat i ha assolit l'èxit esportiu. El seu palmarès no és precisament curt. Ha aconseguit més de 60 medalles internacionals, entre les que destaquen el bronze en ruta i l'or en contrarrellotge als Jocs de Tòquio, a més del Campionat d'Europa. Aquest any ha coronat aquests triomfs proclamant-se campió del món de ciclisme adaptat al Quebec. Un campió imparable a qui avui atorguem el trofeu Campions Valors. Trofeu Campions Valors per Sergio Garrote. Sergio, benvingut. Moltes gràcies. Clar, vens quan ets campió del món. Què més pots fer? Bueno, es poden fer moltes coses, queden moltes coses. Podem continuar. Podem continuar revalidant els títols i amb tota l'empenta cap a París, 2024. Has vingut amb el Jesús Ruiz, vicepresident de la Federació Catalana, president del Club Ciclista Sant Boi i entrenador teu, una persona que coneix molt bé el món del ciclisme. No sé, Jesús, per on estàs, però benvingut. Tenim allà. Allà. L'any 2001 et va canviar la vida. Vas patir un accident laboral que et va provocar una lesió medular a nivell tetraplègic, però vas saber donar-li la volta i veure-ho com una oportunitat, tot i que no hauria de ser gens fàcil al principi. No, mai és fàcil, perquè la vida canvia radicalment des d'aquest hàndicap, des d'aquest moment, no? Però, bueno, davant d'aquell ventall d'oportunitats que hi havia davant meu i a la meva vida i el que continuava després, amb el recolzar de la meva família, de la meva dona, de la meva filla, doncs vaig experimentar quines eren aquestes oportunitats i trobar el meu lloc al món, no? Que és a vegades que et trobes molt perdut, sobretot als principis, no? Després del primer dol que portes després de la teva discapacitat. I revertir aquesta discapacitat en capacitats cap al món de l'esport i amb valors, no? Com diu aquest premi, no? Valors representatius, que, com diem sempre, l'esport són valors i nosaltres, com a esportistes, els representants d'aquests valors en la societat, no? I, bueno, doncs ha sigut increïble, ha sigut de lo més maco que he viscut a la meva vida. Sempre has liderat la bandera de l'inconformisme i animes a les persones amb capacitats diferents a fer el pas, a no quedar-se a casa, a fer esport i a treballar per arribar a on es pugui, tant per l'esperit esportiu com per aprofitar l'esport com a eina d'integració a la societat. Sí, evidentment. L'esport és un dels ventalls d'oportunitats que t'integren en la societat. L'esport ha servit per mi com a normalització de la meva discapacitat. No hi ha major inclusió que la normalització. I abanderar l'esport com a adjectiu, independentment de la discapacitat. Jo soc esportista i sí, evidentment, tinc una discapacitat, que és evident per tothom, però soc esportista i això és el que abandero totalment. Sergio, no sé si t'ho hem preguntat mai, però què se sent anant amb la handbike així? Doncs se sent llibertat. Jo em sento com un ciclista. No em sento diferent.
sigui, la gent pot pensar, ostres, i quan em veu per l'autovia d'aquí, de Castelldefels, que és molt... on he preparat uns Jocs Olímpics, aquí a Barcelona, sense anar-me'n a cap lloc. Jo ho portava des d'aquí, des de Barcelona, i em portava cap a Tòquio tot el meu treball, a la carretera, compartint la meva oficina, que és la carretera, juntament amb tot el món, que agafa un cotxe a primera hora del matí o a primera hora de la tarda. I se sent llibertat, i se sent normalitat, se sent velocitat, esforç, treball, sacrifici, disciplina i tots aquests valors, com diu aquest premi, que porta l'esport cap a la societat. Suposo que voldries aprofitar, Sergio, avui per dir-nos que hem de saber conviure els ciclistes i els que van amb vehicles de motor. Evidentment. Jo he pogut, amb l'oportunitat que em van donar els Jocs i el ventall que em va donar cap a la societat, el poder aconseguir un or olímpic, dins de l'àrea metropolitana de Barcelona, que la gent conegui qui és aquest que va amb una bici que en diuen bat, no? No. Això és un ciclista, soc un ciclista que em dedico a això i soc un esportista que comparteixo la carretera cívicament, juntament amb els problemes de la resta de la societat, que pot ser arribar tard a l'escola per portar el nen a l'escola, arribar tard al treball, el taxista que vol anar a la propera carrera. Doncs compartim cívicament aquesta carretera perquè dins d'aquesta carretera també es poden aconseguir grans mèrits esportius. Gràcies per aquesta lliçó de vida. Sergio Garrote. Gràcies a vosaltres.